Òdena ha gaudit aquest cap de setmana de la Fira de la Vinyala. Una quarantena d'expositors entre restauradors, firaires i talleristes han fet possible la setena edició d'un certamen que té com a protagonista principal el cargol. Centenars de veïns, experts i aficionats vinguts fins i tot de França s'han acostat a la fira per degustar multitud de plats elaborats a base de vinyales. La vinyala, o cargol de vinya, és la varietat de cargol més apreciada culinàriament a Òdena i a la comarca de l'Anoia. Com a novetat i per evitar aglomeracions, aquest any els visitants han pogut comprar a la majoria de casetes directament amb euros, no haver-los de bescanviar així per vinyalons, la moneda pròpia de la fira. En aquesta setena edició, a més, els visitants han pogut gaudir d'una mostra de cargols gegants, de metre i mig concretament, construïts per diferents artistes. Fins i tot els més menuts han gaudit d'aquesta jornada dedicada a aquests petits animals, fent-los participar en una cursa de cargols.